Xarxa AccessCat, xarxa d'innovació en accessibilitat de Catalunya, mitjans, educació i cultura. Generalitat de Catalunya, Departament de Recerca i Universitats. 15x15, el novembre de l'accessibilitat. L'accessibilitat als museus. Andrea Granell Querol, grup de recerca DITPATRI, Universitat de Barcelona. Doncs com ha dit la Carme, jo soc de la Universitat de Barcelona i us vindré a parlar sobre museus i accessibilitat. Aquí és, a veure, un moment, a veure si puc... Sí, doncs la primera diapositiva us ho poso amb els pictogrames per dir-vos que ja fa més de 10 anys que des dels museus estem treballant per fer possible que siguin museus inclusius i accessibles per tota la ciutadania. Llavors, nosaltres també com a professionals ens hem hagut de formar, totes les professionals del sector museístic, per entendre també i comprendre i treballar en línia amb els pictogrames i per una mica conèixer com podem oferir totes les activitats de manera accessibles per tothom. Començo amb la definició de museu de l'International Council of Museums, que és l'Associació de Professionals de Museus Internacional, on defineix el museu d'aquesta manera, que un museu és una institució sense ànim de lucre, permanent, al servei de la societat, que investiga, col·lecciona, conserva, interpreta i exposa el patrimoni material i immaterial. Oberts al públic, i aquí recalco, accessibles i inclusius, els museus fomenten la diversitat i la sostenibilitat. Amb la participació de les comunitats, els museus treballen i comuniquen de manera ètica, professional, oferint experiències variades per l'educació, el gaudi, la reflexió i l'intercanvi de coneixements. Aquesta és la definició que es va aprovar per l'ICOM ara el 2022. Veieu que és una definició molt recent, també ha tingut els seus debats, però jo volia recalcar que la voluntat hi és, perquè el terme i el concepte d'accessibilitat i inclusió hi formen part d'aquesta definició. Llavors, anant cap al museu inclusiu, com totes ja deveu saber, el museu, al final, el nostre objectiu i la nostra missió és preservar els objectes i el patrimoni que tenim aquí, en el cas de Catalunya, tot el patrimoni català. Però a mi m'agradaria sempre anar una mica més enllà i jo dic que també hem de tenir cura, per suposat, de tots aquests objectes i el patrimoni que tenim. Aquesta és la nostra missió com a museus i museòlegs i museòlogues, però sí que hauríem de començar a tenir cura també, que a mi m'agrada molt el terme de preservar les persones, totes aquestes persones que ens visiten. I com ho farem, això? Doncs ja en el 2020, el Dia Internacional dels Museus, que si ho sabeu és el 18 de maig, cada 18 de maig es fan activitats obertes de manera gratuïta per tothom, des de tots els museus del món. Llavors, el 2020 ja es va iniciar aquest lema de Museus per la Igualtat, la Diversitat i la Inclusió. Què vol dir això? Doncs que tots els públics siguin benvinguts al museu. Aquí us poso diferents imatges, són de museus a nivell internacional, però podeu veure que el públic que més visita els museus normalment és el públic escolar. Tots hem anat de visita quan érem petits i petites amb l'escola a un museu. Llavors veieu aquí aquesta primera imatge d'aquest grup en el British Museum amb les armilles reflectants perquè sàpiguen que no es perdin tots aquests infants pel museu. Llavors, aquest és el públic que més visita els museus. En el nostre entorn aquí a Catalunya, en els museus grans, un 7% és públic escolar i en els museus més petits i mitjans fins i tot pot arribar a un 20% del seu públic. Amb la qual cosa és molt important i molt interessant que tinguem en compte també l'accessibilitat en aquests grups, perquè ja sabeu que moltes vegades també són grups diversos on hi ha infants amb necessitats específiques, per suposat. També el públic familiar. Aquí us he posat una imatge, és a Guggenheim de Nova York, on fan uns tours que es diuen stroller tours, justament perquè són grups on pots anar amb el teu cotxet, les famílies poden anar i com té aquesta arquitectura tan rodona, poden fer aquest tour pel museu acompanyades de les famílies, per suposat. Després tenim el públic de gent gran, que també és un públic bastant gran que visita els museus, però, per suposat, hi ha gent gran amb demència, amb Alzheimer, que tenen les seves activitats més específiques, però també hi ha gent gran que té un envelliment sa, que també vol anar al museu i, com veieu aquí en aquesta fotografia, volen gaudir també dels interactius i de les noves tecnologies. I, per suposat, totes aquestes adaptacions i també expliquem que
que podem oferir des dels museus com a recursos més sensorials, tàctils, per les persones amb necessitats específiques. I com ho hem de fer, no? Per poder lligar aquesta accessibilitat amb el museu actual, sempre parlem del museu social, no? El museu participatiu, museu comunitari, no? Però hauríem d'anar, com deia, més enllà, perquè realment totes les persones tenen dret a gaudir, és un dret cultural de tothom, a gaudir de la cultura i per suposat, dels nostres museus. Amb la qual cosa parlem més del museu inclusiu, no? Llavors, aquest museu, en l'actualitat, l'altre dia que parlàvem del marc legal aquí autonòmic a Catalunya, estem pendent d'aquest codi d'accessibilitat que ens obligarà a tots els equipaments culturals a disposar d'aquest pla d'accessibilitat, o sigui, un document on identifiquem i planifiquem totes les actuacions d'accessibilitat que es duran a terme en els museus. D'una manera universal. També l'altre dia ho vam comentar i que aquest nou marc legal incloïa no només la part d'edificació i de l'equipament museístic en si, sinó el que també estem tractant ara amb la xarxa AccessCat, arribar a aquesta accessibilitat a la comunicació, de comprensió de continguts i també a arribar a tothom, de manera a diferents nivells socioculturals del públic que pugui accedir al museu. Per tant, ha de ser una accessibilitat de manera transversal a la institució. Llavors, com ho gestionem, això? Com arribem a que el museu pugui complir amb aquesta accessibilitat? Doncs jo sempre dic que amb aquestes 4 accions, almenys les hem de tenir presents, si no les podem tenir a la pràctica, doncs tenir-les present, de diagnosticar primer, conèixer l'entorn del museu, això és clau, perquè sempre potser tenim alguna associació d'algun col·lectiu molt proper que ens pugui donar un cop de mà per fer el museu més accessible. Important planificar, moltes vegades també costa, però si tenim un pla d'accessibilitat, doncs ordenar una mica aquests objectius i actuacions que vulguem dur a terme, sobretot amb un cronograma, i també, molt important, disposar d'una base de contactes o de serveis, de proveïdors que ens poden ajudar també a fer-lo accessible. Si podem actuar abans, durant i després seria òptim. Jo sempre dic, no només al final, sinó intentar en previsió actuar abans i durant i després de les activitats que oferim i intentar anar una mica cap enfora. El museu en si mateix ja treballa molt cap a dins. Llavors, és important que ens obrim a la societat, que anem a buscar aquestes associacions, aquests col·lectius i oferir activitats per tothom. Jo sempre parlo més d'activitats intergeneracionals, que això s'està començant a fer, o per públic de 0 a 3 anys, molt infants però més petits, que també es puguin tenir en compte les seves necessitats, o inclús tots aquests col·lectius amb persones amb diversitat. I finalment, el punt d'avaluació. No podem, la deixo pel final, però quasi que hauria d'anar al principi. És per mi quasi de les més importants, aquesta acció, de poder valorar tot el que fem. I, com deia, amb la idea de millorar, no de jutjar, sinó de, hem tingut una activitat, l'hem volgut fer inclusiva o estem volent fer el museu inclusiu i no ho aconseguim. Doncs anem a veure el per què, amb una avaluació que inclús pot ser també no prèvia, l'abans, formativa, durant o sumativa després, inclús fent un qüestionari o demanant el feedback. Llavors, ara aquí ràpidament explicaré els 3 documents que tenim en el marc de museus aquí a Catalunya. Nosaltres tenim des de la Generalitat un Pla de Museus 2030, que és un document on s'exposen totes les accions que s'haurien de tenir presents a complir d'ara fins al 2030. I en aquest pla de museu, en el capítol 4, un dels objectius específics justament és aquest. L'objectiu 5 és enfortir la vinculació entre la societat i el museu, ampliant l'accés, la participació i les funcions socials i educatives. Perquè, com deia, que veieu que la voluntat hi és i ens volem obrir a poder augmentar aquest accés no només físic, sinó, com diu aquí, intel·lectual, cultural, emocional i social als recursos patrimonials, en benefici de tota la ciutadania. Després hi ha un pla d'accessibilitat macro de museus i centres i espais d'arts visuals de Catalunya de 2020-2024. Veieu que ja són actuacions que s'estan acabant perquè estem anant cap al 2024 amb la idea de complir. S'ha fet aquest pla a 4 anys vista, però cada any s'ha fet una revisió del pla i de les actuacions amb aquests 5 objectius. Com veieu, la idea era inicialment avaluar i diagnosticar i planificar l'accessibilitat universal en els equipaments, després promoure formació i sensibilització entre els professionals, això era clau i s'estan fent moltes formacions en l'àmbit museístic per fer-ho possible, fomentar la millora d'instal·lacions, serveis
i també a la comunicació. Aquí és important que també s'estan donant subvencions en aquest àmbit perquè els museus puguin millorar tots aquests accessos, ja us dic, no només a nivell físic, sinó també comunicatiu, i també amb la idea de promoure tot aquell treball en xarxa i establir vincles entre diferents professionals. I també com, l'últim objectiu és interessant, com fem arribar aquesta oferta accessible als diferents col·lectius, que aquí també és una dificultat que ens estem trobant. I després ja acabar comentar-vos també el rol. Hi ha un altre document d'equips de gestió dels equipaments museístics a nivell organitzatiu, d'organigrama, com ens plantegem aquesta figura de la persona que porti accessibilitat o que s'encarregui de l'accessibilitat dels museus. Doncs normalment sempre ve donat una persona que té dos barrets, que està en el Departament d'Educació i que també li toca d'alguna manera portar l'accessibilitat o adaptar les activitats educatives. Llavors aquí, en aquest document que us dic que parlava dels equips de gestió, doncs ja es demana i es té en compte poder incorporar dins de l'organigrama una persona que sigui responsable d'accessibilitat. Això ja és més complicat, però bé, estem anant cap aquí. Llavors, per fer-ho possible, des del Departament de Cultura us deixo aquí un enllaç, tenim ja un apartat dedicat a museus i accessibilitat i tenim un grup de treball, del qual jo mateixa també formo part, que ens reunim una vegada al mes, amb diferents museus, diferents expertes sobre el tema, que justament és un grup per compartir els avenços i les bones pràctiques i les males pràctiques, el que tampoc ens surt o no acabem de fer bé. I és molt interessant si voleu accedir-hi perquè tenim un blog on compartim totes les activitats que es fan d'oferta accessible en els museus aquí a Catalunya. Aquí també l'apartat de recursos del Departament de Cultura, on hi ha publicacions, serveis específics, canals de difusió, fins i tot jornades de formació a les quals es pot accedir online. I no em vull deixar d'acabar sense comentar també l'assignatura dins del màster de museologia de la UB, que el que estem és una mica donant a conèixer tot això, l'accessibilitat universal i, per suposat, el seu marc conceptual i legal aplicat a la gestió cultural del futur, que aquestes futures professionals tinguin aquesta formació per poder dur a terme aquests plans d'accessibilitat o arribar a ser responsables, per què no, d'accessibilitat en els museus. I ja per acabar deixo alguna bibliografia per si pot interessar sobre exposicions accessibles i bàsicament aquest, que sense el compromís social i real de les direccions dels museus i de tots els equips de professionals que en formen part, doncs no aconseguirem res. Cal aquest compromís i després anar a poc, que a vegades menys i de qualitat és més. I per part meva, res més. Moltes gràcies. No sé si m'he ajustat el temps. Merci. Moltes gràcies, Andrea. Perfecte, el temps clavat. Teníem algunes preguntes. Alguna ja ha quedat resolta amb la teva exposició. Ens demanen com poden formar part del grup de treball. Sí. Bé, és un grup de treball que tenim una pàgina, un mail, que si algú està interessat pot escriure en el mail i podem valorar-ho, per suposat. Som un grup bastant nombrós, però si algun museu que estaria interessat o alguna persona concreta ens pot escriure i ho podem valorar, per suposat, sí. Molt bé. Doncs podem facilitar potser aquest correu o ens poden escriure a les xarxes i els hi facilitarem o tu mateixa... Exacte, sí. Poden escriure i si no entren al blog, si posen grup de museus i accessibilitat, dins del Departament de Cultura poden entrar-hi, sí. Perfecte, o sigui, el trobaran directament. Molt bé. I l'última pregunta, la iconografia que es fa servir, que s'usa als museus, és universal? Ens pregunten. La iconografia es refereix a senyalètica o... Sí, en general intentem, sempre ja us dic, els pictogrames s'agafen d'Arasac, d'aquesta web del Govern d'Aragó, que és la més universal, i després es treballa molt en relació amb altres col·lectius que ho treballin. Per exemple, Autisme Aprenem o altres associacions que fan servir els pictogrames ens ajuden a confeccionar aquests materials educatius i treballem molt i intentem en xarxa, de manera que puguem arribar a cada un dels col·lectius. Sí. Finançament. Xarxa AccessCat.
Les càpsules formatives 15x15 al novembre de l'accessibilitat formen part de les activitats de la xarxa AccessCat i tenen el suport del Departament de Recerca i Universitats de la Generalitat de Catalunya. 2021 XARDI 00007. Aquest vídeo reflecteix exclusivament els punts de vista dels autors. AccessCat i els organismes finançadors esmentats no es fan responsables de la informació que conté ni de l'ús que se'n pugui fer. Generalitat de Catalunya, Departament de Recerca i Universitats. Xarxa AccessCat, xarxa d'innovació en accessibilitat de Catalunya, mitjans, educació i cultura. Contacte. Web de la xarxa AccessCat, accesscat.net. Correu electrònic, xarxa.accesscat@uab.cat. Twitter, @xarxaaccesscat. LinkedIn, xarxa AccessCat.